Avui us parlem des de Cervera, la capital de la Segarra, i hem vingut aquí per parlar d'una de les joies més vistoses i precioses que existeixen, l'or. Som a les portes de l'església de Sant Domènec, aquí a Cervera, un temple gòtic preciós que va ser saquejat, desamortitzat i desacralitzat, perdent tota brillantor i or propi. Després de molt temps de foscor, una rehabilitació arquitectònica molt acurada hi va tornar a donar aquesta llum pròpia. I ara, per acabar de posar la cirereta del pastís, aquesta darrera espurna brillant, el 25 de maig, el Festival Espurnes Barroques hi farà confluir muntanyes daurades, estrelles i una producció d'estrena pròpia on hi confluiran música i dansa. Vaja, una proposta que és or absolut. Sylvan Farran James, ens acabes d'interpretar un trosset de les variacions Goldberg. Ens pots explicar pels profans de la matèria què són? Las variaciones Goldberg, escrito por Bach, ha sido escrito para ayudar a dormir supuestamente al señor Goldberg. Y por eso que es, bueno. Entonces hay unas variaciones como repetitivos para que se entre en un trance y después vuelve a la variación inicial al final del tema. És l'obra que sentirem aquí el 25 de maig, amb la proposta del Festival Espurnes Barroques. Tu hi poses la part de trio de corda i cant harmònic, sí. Per tant aquí tenim dues potes principals de la proposta, i aquí tenim les dues altres, no? Sí. Que són la proposta escenogràfica, aquí tenim els dos principals d'aquest equip, que sou el Claudi Bombardó Oriol i la Nora Sitges Cerdà. Tu, Nora, també tens la part de dansa. Per tant, aquí toquem tota la proposta. Què té d'especial des de la part escenogràfica aquesta proposta? Perquè Goldberg vol dir muntanya daurada. No? Vull dir, ja... Literalment, exacte. Llavors, com ho muntarem, això? Perquè el Josep Arcons, el director del festival, diu que serà una proposta espectacular. Esperem que en tot cas agradi, no? Interessi, sobretot. L'espectacularitat de la proposta jo crec precisament que és aquesta conjunció de trio de corda, de cants harmònics i de dansa, moviment, espai, no? Jo crec que això és per presentar les Goldberg, que s'han fet moltes vegades, amb dansa també. Per nosaltres era una proposta difícil d'entomar, però sí que és veritat que en el moment en què MOM i aquests cants harmònics van entrar a la proposta, d'alguna manera es va convertir en una cosa més que interpretar les Goldberg des del moviment, no? I ens va permetre començar a plantejar, no desvelarem moltes coses, però sí començar-nos a plantejar aquest viatge a través d'aquests 7 planetes. La proposta es diu Planet Bach. És un viatge a través d'aquests 7 planetes que en principi són els que hi havia en el moment barroc. Que són els que es veuen a ull nu, no? Exacte, que són els que es veuen a ull nu, que fa molt poquet els vam tenir alineats. No? Els 7 planetes. En tot cas, aquest viatge a través d'aquests planetes, no? Una mica la nostra idea és la recerca d'aquest planeta que pot ser imaginari, que pot ser espiritual, que pot ser etc, no? Però buscar una mica el camí cap a una visió més esperançadora o una visió més humana, no? Del món, de les relacions, de la comunitat. Llavors, una mica la idea dramatúrgica és comencem des d'un abisme, no? Que això és tot el procés creatiu, ja va per aquí una mica, l'abisme aquest, no? De com comencem això. I a partir d'aquí, a partir d'aquest viatge entre planetes, doncs anar a trobar aquest Goldberg, no? Que d'alguna manera significaria això, no? Aquest espai una mica més, potser més humà o més simbòlic. Primer volia dir que no és tant una proposta escenogràfica, sinó que és coreogràfica, entenent que coreografia és tot allò que és organitzar. Aquí tenim 3 veus, que vol dir els instruments de corda, que és un cos, a partir de que els instruments són cossos. Tenim el cos humà representat a través de la veu i a través del moviment, que són els 3 grups que participem en això. Llavors, enllaçant amb el que deia la Nora,
és buscar d'alguna manera la veritat, aquest dubte etern que tenim de què fem aquí, com funcionem, i dins aquesta veritat, doncs, l'harmonia. Aleshores, doncs, en aquesta recerca anem passant sempre buscant fora del món, buscant més enllà del món on vivim, a través de buscar més enllà el cosmos, l'univers. D'alguna manera sempre el que estem buscant és la resposta sobre nosaltres mateixos, a través de veure com funcionen els astres, com funciona la natura, com funciona tots aquests fenòmens que sembla que estan lluny de nosaltres, però justament és com amb ells els hi volem trobar la resposta sobre nosaltres mateixos. I una mica aquesta és la proposta que fem, i a veure si podem trobar-nos en aquesta recerca que els cants harmònics van a buscar més les respostes en unes cultures i unes societats allunyades, tornem al mateix, anar a buscar fora per entendre'ns nosaltres mateixos, en aquest cas és de la tradició més oriental, xamànica, tradicional oriental. tubano de Mongolia, entre Mongolia y Rusia, pues es una manera de cantar donde sacamos los armónicos, que los armónicos están en todo. Esto también es una cosa muy interesante, que buscamos fuera lo que está dentro. Exacte. Entonces están en el canto de los pájaros, están en el violín, está en las voces nuestras, ¿no? Entonces lo que hacemos es un canto que sale, que ayuda a salir a la luz estos armónicos. Desvelen, no? Desvelen. Y son doradas, que tienen como un brillo. La gente piensa, ¿dónde están las flautas? Después de que hacemos un concierto, buscan los instrumentos, pero no estamos tocando, estamos cantando. Tot de veu. Tot de veu. Entonces cada voz produce dos tonos a la vez. Los armónicos por arriba y el tono fundamental, digamos. Que també és potser com jugar també amb aquesta idea de les muntanyes, aquestes vibracions, aquest canvi de relleu, ¿no? També és una mica l'harmònic. También, sí. Y también utilizamos, digamos que entonces es una creación utilizando, en la parte musical, utilizando varias variaciones de Bach y creaciones de Muom, que entrelazan estas variaciones y exploran también el sonido de los astros, porque desde hace cientos de años, y muchos compositores, Bach incluido, estaban obsesionados con la armonía de las esferas. Entonces hemos cogido los dos acordes de Platón y Ptolomeo, y son acordes que ellos escribieron pensando en lo que, si podíamos escuchar los 7 planetas, esto sería el acorde de los 7 planetas juntos. Si cantamos este acorde, es como base para todo. Habitualment les variacions són per teclat. Sí. I aquí les farem amb trio de corda. Sí. Quin caràcter únic els dona, aquest canvi? Es curioso porque yo creo que casi toda la música de Bach que está escrito se puede porque es escrito de tal forma universal que se puede tocar con otro instrumento y ganas, hasta casi ganas, porque, por ejemplo, las disonancias podemos sacar más, porque el teclado, digamos que el clavicémbalo, es percusivo. Entonces, pam, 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 el sonido desaparece. Nosotros cogemos el arco y estamos mucho tiempo. Estamos aquí con un sonido que, como las voces, bastante continuo. Entonces, y ya está, ¿no? Viaja y ahí podemos sacar las disonancias. Por ejemplo, hay un momento que acabamos el tema. Hay una disonancia. Y entramos con las voces. Entonces, esto no se puede hacer con teclado. Se puede tocar el fa sostenido con el sol, pero es un momento. Y no se siente la disonancia. No entras tanto en la disonancia. Entonces es curioso porque poner también movimiento es como, yo lo veo como una cosa también de estirar más la expresión de la música. Es como ampliar o añadir la parte visual y movimiento. Una mica veig
i ho seguim pensant, que una cosa que ha dit la Silvan molt important és que finalment no volem donar respostes, perquè tampoc venim a donar lliçons, però tot existeix ja. Diguéssim, ja hi són, aquesta harmonia, aquests sons, aquesta veritat de la que parlava abans, ja existeix. Llavors, una mica l'art i inclús la ciència ho intenta, és tirar fora això, és a dir, captar-ho, captar i desvetllar, que això emergeixi, que això es reveli, no? Es reveli. Revelar de cara, no? De cara... I llavors és molt interessant perquè és com si tot el que fem al voltant de les coses o anar-les a trobar és una manera de desvetllar-ho. Això inclús força una mica, però té a veure quan parlaves de la instrumentalització. És a dir, quan una cosa és universal vol dir que existeix i tu simplement amb quin instrument, amb quina eina, de quina manera ho tires fora. Ara ho faig amb un instrument, ara ho faig amb un altre, ara ho puc fer ballant. O sigui, les idees, diguéssim, estan allà i això és molt important perquè també és aquella filosofia de que diguéssim, la bellesa ja hi és, simplement s'ha de reconèixer. Reconèixer-la primer, captar-la i diguéssim, viure-la, però existeix. I llavors també això de l'alineació dels planetes és també una mica en què ens hem basat nosaltres d'alinear 3 veus, com ja fan els harmònics en si mateixos, que és van desvetllant tots aquests punts i els posen en un lloc que esdevé una harmonia sublim, per dir-ho d'alguna manera. I doncs és això, és com nosaltres, de la mateixa manera que tu pots mirar un paisatge i depenent d'on et col·loques o de quina manera el perceps, doncs el pots veure amb una bellesa o una altra. I és trobar aquestes combinacions, aquestes harmonies entre veus, encara que aquí veus són també instruments, veu coral, forts i cos. Són veus. I l'espai també és un protagonista que nosaltres el tenim en compte perquè també és allà on tot això passa. I també com tu veus l'espai, com el vius, li dona un significat o et dona una sensació o una manera d'estar diferent. Perquè la idea, i estem veient una petita mostra que ens heu fet aquí al darrere, és convertir l'església de Sant Domènec en una muntanya daurada, en aquest cel que hi ha foscor, però alhora brillantor, or daurat. Quina proposta no volíem teniu? desvelar-ho molt, El que pugueu dir-nos. però sí que com ha començat al principi, crec que deia que és un viatge de la foscor a la brillantor o del dubte a la llum o del dubte a la veritat, evidentment, entre cometes, no? Però aquest viatge cap a desvelar una cosa més enllà del que tenim enganxat a la cara, no? I el que deia, nosaltres sempre com a també coreògrafs intèrprets ens ha sempre encuriosit o ocupat molt la percepció, no? Com des d'on mires el moviment o des d'on composes i on poses el públic, tot canvia, no? I aleshores és una mica aquest viatge a través aquest desvelar una cosa que no sabem. És un procés creatiu, que això també crec que és important dir. Ells estan fent, no? Com ha dit la Silvan, tota una partitura que vagi enllaçant amb els cants harmònics i les variacions, i nosaltres estem composant de zero, a partir de la seva partitura, tot el material coreogràfic, no? I de composició. Aleshores, estem encara en aquest viatge i veurem què passa. La idea és aquesta, no? Treballar foscor, llum i viatjar. És molt interessant aquest punt, perdona que et talli, perquè habitualment els assistents a concerts o propostes artístiques no veiem aquest moment actual, que és el procés artístic d'estar naixent l'obra o de visitar per primera vegada aquest espai. Avui heu vingut per primera vegada aquí a Sant Domènec? Què us sembla l'espai i com condiciona el que esteu veient i el que hi fareu després de l'entrevista el resultat final? Bueno, es la primera vez que lo veo en persona porque he visto fotos y he alucinado porque yo creo que es exactamente lo perfecto para este proyecto, porque también acústicamente es bastante seco. Lo bueno para cantos harmonics no es bueno seco, pero tenemos también ritmo. Entonces, para compensar esto, porque si hay ritmo en una iglesia se pierde como hace una bola de sonido y no se puede entender. Aquí se entiende todo. Clar, tu el primer que has fet a l'entrar és cantar.
Sí, Això habitualment la gent no ho fa. no? Para Para cantar, cantar, claro. Sí. Para armonistas es una mica sec. Es un poco seco para armónicos, pero bueno, se puede hacer también, claro. Pero yo creo que para baile también es bonito, porque lo bueno de esto es que está limpio de crucifixes. La iconografia, no? És un espai molt, molt diàfan i molt Sí, neutra. neutre en quant a iconografia, perquè, Sí. clar, No deixa de tenir per això sempre una significació. Sí. Està construït a les bòvedes mateix, l'absis. Aquí el que hem volgut és canviar la disposició del públic sí. per dues raons. Per tenir un espai més ampli, que no fora possible si tenim el públic assegut aquí i el que ara sembla un escenari, tota l'acció i la música. I per altra banda també per canviar aquesta imatge no imatge, però la percepció que tenim d'un concert, que tot parteix d'un punt i no es queda allà perquè surt la música, però tenir també tot aquest espai al voltant i sobretot la disposició del públic que fos també algun tipus un punt de vista una mica diferent, perquè la nostra idea és crear com una mitja lluna, és a dir, el públic estaria allà a sobre i per entrar fins al seu lloc haurà de, diguéssim, travessar aquest espai. Per tant, ja li estem dient, aquesta és la intenció, tots estem dins aquest univers, no? I estem compartint, que és l'altra paraula clau, no? Estem compartint i depèn de com ens situem, com percebem allò com escoltem, com combinem so, imatge, ambient, ens anem, diguéssim, trobant amb aquest cosmos comú que ve a ser el nostre món i nosaltres mateixos ja som en nosaltres mateixes cosmos i, per tant, universos i tot això es va... Harmònics. Harmònics. Amb moltes ganes de veure com acabeu aterrant amb la feina d'avui el que serà el resultat final, que això ho veurem el 25 de maig aquí a Cervera. Ja per acabar, tota l'estona hem estat parlant del mateix, en essència, que és de remoure sentiments, emocions, sensacions, experiències d'aquest viatge que dèiem de la foscor a la llum. Amb quina sensació o pensament voldríeu que marxés la gent cap a casa després d'aquest concert? Em venen moltes paraules al cap o el que passa també segueixo dient que estem en creació, nosaltres estem buscant això, després en el procés pot ser que acabem cap a un altre lloc, no? Perquè t'hi va portant i encara hem de fer molts assajos conjunts, però per mi és una mica, al final, esperança, no? I aquesta sensació de que entre tots sí que podem anar endavant d'una manera més constructiva, positiva, assenyada. Bach també, no ens oblidem, no? Hi ha la part aquesta racional, la part quasi matemàtica de la seva obra. Hi ha una part, per mi, que és, d'estructura i de dir, com aquest caos que ens envolta, com el podem estructurar entre tots que flueixi, no? I la idea de fluir, la idea d'espai i de viatge, no? Per mi són idees que estan allà latents. Esperem per mi, esperem que anem cap a dalt i no que baixem. Sí, yo también, yo tengo la cosa de que es un concierto, performance o lo que sea, ¿qué es? ¿Y por qué existe? Yo creo que es contemplación, yo creo que es una contemplación interior, cada uno estamos en silencio y entramos dentro de nosotros a través de nuestros sentidos que normalmente no nos fijamos en esos sentidos. El escucha... No nos fijamos que estamos mirando ahora mismo. Nos miramos sin fijarnos. Pero en un concierto estamos mirando y estamos escuchando y esto es nuevo. Es como poner inflexión en algo que normalmente pasamos por encima, como si no existe. Sí, et proposa això, una contemplació. I a veure, ha de ser una experiència que diguéssim, no et dona una informació, però et fa viure coses de tu mateix, de com ho perceps, de com ho vius, i tant de bo això et porti a obrir o a fixar-te més a l'hora de mirar i veure coses que no són directament art, no? Però en aquest cas sempre és una invitació a aquesta contemplació i aquest trobar-se. I una coseta que ara ha dit ella, que crec que és important també, és el tema del silenci, no? Perquè, tenim aquesta frase, no? El silenci és la música de les esferes, i
I nosaltres estem treballant també amb la idea de silenci, amb un espai que també t'ajuda molt a tenir aquest silenci, no? I com el silenci també es trasllada al moviment i com el moviment capta el silenci. O sigui, sí que també volem intentar jugar amb aquesta cosa de, no?, l'escolta, però l'escolta del silenci també, silenci interior. I que també, passa, no? Potser per no només veure allò més immediat, per una qüestió de temporalment i espacialment, és a dir, no allò que tenim davant dels nassos, per dir-ho així, sinó que hi ha darrere d'allò com està això que veig aquí en relació amb allò, i quan parlo d'això i allò parlo també del so, òbviament. Com és escoltar aquesta música en un espai així, o com és escoltar-ho al mig d'un camp, o com és escoltar-ho amb uns cossos que s'entreguen al món, que seria una mica la dansa, llançar el cos, allà a la batalla inclús, i com això també ho fan els músics, i com ens trobem també amb algú assegut al costat, vivint la mateixa experiència. És tota aquesta alineació. O com això pot composar una energia. Una energia, correcte. Claudi, Nora, Silvan, merci per aquesta conversa. Que tingueu molt bona feina i esperem gaudir-vos aviat. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Abandonem les estrelles i Cervera per acabar l'episodi d'avui acompanyats del Josep Barcons, el director del Festival Espurners Barroques, que ens espera al Santuari del Miracle, al Solsonès. Els harmònics són aquells sons que no sentim en forma de nota, sinó en forma de timbre. Són els responsables que fent la mateixa nota, un clarinet soni a clarinet i un violí soni com un violí, i un violoncel soni com un violoncel, i és el que fa també que la nostra veu sigui distingible d'altres veus. Brillen, per tant, i fan que el so, diguem-ne, que la nota que sentim es dauri. Com passa gairebé, diríem, aquesta fulla, en totes aquestes fulles que tenen aquest groc, aquesta brillantor al voltant del verd. Això és el que exploraran Muom, aquest grup de cant d'harmònics, juntament amb un trio de violí, viola i violoncel que interpretaran les variacions Goldberg amb una proposta coreogràfica i escenogràfica on el daurat també hi serà molt present. Això serà a Cervera, el dia 25 de maig al matí, fent aquesta obra magnífica que són les variacions Goldberg, que precisament volen dir muntanya d'or o muntanya daurada, Goldberg en alemany. Aquell mateix dia, a la tarda, tindrem també una dimensió no alemanya, sinó en aquest cas austríaca. Es veu que hi havia un edifici a Viena on hi van viure plegats, atenció, Haydn, Pòrpora, Mariana von Martínez i Metastasio, llibretista famosíssim de moltes òperes. Doncs al voltant del clavicèmbal que va regalar Metastasio Mariana von Martínez, un concert de l'ensemble Anacronia amb les veus de Mercè Bruguera i Carlos Reynoso interpretant-nos música de Pòrpora, de Haydn i de Mariana von Martínez arran d'aquest clavicèmbal que Metastasio va regalar a aquesta compositora, que evidentment té llinatge que ve de la península Ibèrica. El dia 25 a Cervera i a Vergós Garrejat, al municipi d'Estaràs.